La limitació d'entrada del Parc Güell, que es posarà en marxa el 25 d'octubre, permetrà un flux màxim de 900 visitants per hora a la zona monumental. 800 seran turistes i visitants que pagaran una entrada general de 8 euros i 100 s'han reservat per a les persones de la comunitat Gaudí més BCN, que un cop registrades a l'Oficina d'Atenció Ciutadana de l'Ajuntament podran accedir al conjunt arquitectònic de manera gratuïta un cop al dia. Els veïns dels 5 barris que limiten amb el parc i els alumnes de les escoles properes sí que hi tindran accés il·limitat per mitjà d'un carnet personal que han hagut de demanar. Està previst que hi hagi una doble entrada, de tal manera que el veí no hagi de fer la mateixa cua que la persona que vol visitar el parc. I també veureu com, per agilitzar les cues, el tour operador que hagi comprat amb anticipar la reserva, amb el voucher d'entrada de compra de 50 persones, no hi ha 50 entrades, sinó que el voucher serveix per entrar aquestes 50 persones, també per agilitzar les cues dels grans grups. L'accés a la zona monumental es farà per 5 punts com aquest, 3 al sector sud, ubicats al carrer d'Olot, per on es preveu que entri el públic general, i 2 al sector muntanya, per on entraran els grups de turistes de turoperadors que hi arribin per l'aparcament d'autobusos de la carretera del Carmel. En aquesta zona s'han ampliat fins a 25 el nombre de places d'aparcament d'autocars i s'han habilitat 5 places més per encotxar i desencotxar dels vehicles que després hauran d'esperar uns metres més enllà, a l'entorn de la plaça de Sant Lleïr. A part d'aquesta, han calgut altres intervencions mínimes al parc per adaptar-lo a la nova regulació. S'hi han instal·lat 2 construccions fixes amb caixers automàtics per a la retirada d'entrades i mobiliari desmuntable per al control d'accessos. En aquests punts treballaran 60 persones que verificaran les entrades per mitjà d'un dispositiu PDA. Els gestors del parc preveuen pagar les reformes que s'han fet amb els diners que ingressaran en el primer any de venda d'entrades. A més, es preveu que l'accés de pagament generi un superàvit d'un milió d'euros l'any que reduirà la despesa en el manteniment i la neteja de la resta de zones verdes. Amb la nova regulació, el Parc Güell també estrena una aplicació mòbil que permet fer una visita guiada de 35 minuts a través de 9 panells informatius amb codis QR, ubicats en els espais més emblemàtics del conjunt arquitectònic.